Bon dia, benvinguts i benvingudes al Mètode Bru, un sistema per hackejar la nostra ment i arribar a ser feliços i transformar-nos al nostre gust. Doncs avui us volia parlar sobre aquesta paraula que és la passió. Per mi és una paraula molt important, que no només és una paraula, sinó una forma de viure i de fer, que per mi sempre ha hagut d'estar en la meva vida perquè si no em sento malament. I crec que tots hauríem de poder trobar sempre allò que ens apassiona. També m'he anat observant al llarg de tot aquest temps fent les classes que faig, que sempre veig que estic molt apassionat amb el que faig i a l'observar-me m'he anat adonant com funcionava la meva passió. I al final ha arribat un moment d'observar com ho feia que ara puc activar la passió en qualsevol àmbit. Com per exemple aquests dies que estic fent una altra cosa i a lo millor no estava tan connectat a lo que estava fent, me'n vaig adonar compte de seguida que dic, hòstia, no estic connectant. I de seguida, mentalment, jo em vaig reactivar i vaig activar la passió. Com s'activa la passió? De fet, és molt senzill. L'únic que hem de fer és, en comptes d'estar com en tercera persona, és a dir, vivint l'experiència com si no anés amb nosaltres i com si estiguéssim des de fora, hem de fer tot el contrari. Ens hem de submergir i endinsar-nos dintre de l'experiència que estem fent i que estem vivint i moldejar-la al nostre gust. Això és superimportant, perquè si fas les coses com et diu algú altre, no funcionarà perquè segueixes les pautes d'un altre. És molt important que tu trobis la manera de fer-ho a la teva manera, perquè si trobes això a la teva manera és quan ens apassionem, perquè al final la passió és com l'art, no? És una forma de fer que és teva, és com qui té el pinzell i fa el seu propi traç. Ha après moltes tècniques i ara ja pot, no, fer-ho a la seva manera. Llavors, tot i que, per exemple, si són feines que són més mecàniques o feines que potser no ens deixen tant marge de mobilitat, igualment hem de trobar la forma de que allò acabi sent una cosa nova cada vegada. De vegades no hem de modificar el que estem fent, com per exemple si estem fent una cosa a l'ordinador i estem teclejant doncs jo que sé, un informe, no és canviar el que dius en l'informe, sinó és la forma en què estàs fent l'informe. La forma en què ho sents, la forma en què estàs submergit en fer allò. És a dir, per mi la passió és arrelar-te, introduir-te profundament, submergir-te en l'experiència i viure-la tan profundament que una cosa mecànica es pot convertir en art per tu. I per mi això és com s'activa la passió. Després és veritat que hi ha coses que tu ja t'apassionen i llavors t'és molt fàcil submergir-te perquè és com que ja et ve, ja t'és molt senzill fer-ho. Però he anat observant que es pot fer en absolutament tot. Llavors jo us invito, a través d'aquest podcast, a que ho proveu en el vostre dia a dia, en coses quotidianes que fins ara estàveu així. Saps aquella actitud que tens de, bueno, estic fent això, però no li prestes atenció, estàs en altres llocs i no et submergeixes en l'experiència perquè poder és una cosa que fas cada dia o poder no et ve de gust o etc. no? Com per exemple, jo sé, ara estava pensant, de vegades quan he de netejar el lavabo, a mi no em ve gens de gust netejar el lavabo, però quan ho faig, com que ja sé que em passa això, què és el que faig? Doncs em submergeixo en l'experiència i busco la passió. I al final acabes ficant-te música, cantant i ballant mentre estàs fregant i pot ser un dels millors moments de la teva vida quan representava que anava a ser el pitjor. Doncs la passió es troba. La passió és com la meditació. La pots arribar a generar. Simplement és l'actitud i la connexió a l'experiència. Jo us recomano també que comenceu a observar-vos si esteu connectats a l'experiència o desconnectats en l'experiència i veureu la diferència, que quan esteu connectats esteu molt més introduïts, hi ha molta més passió i us ho passareu molt millor. Quan esteu desconnectats, allò és com si no anés amb tu i per tant és com si
estiguessis allà en una presó, passant el temps, llavors no et diverteixes. I després l'altra part que podeu observar és si esteu connectats, si esteu submergits en l'experiència. Si esteu submergits en l'experiència, voldrà dir que l'esteu sentint al màxim, que l'esteu vivint i l'esteu intentant fer de la millor manera possible, gaudint-la. Vale? I l'altra part és aquesta. Si esteu fent el que voleu en l'experiència. Són aquests 3 tips. Si no, busqueu l'estratègia perquè acabi sent a la vostra manera, com t'he dit jo. Per exemple, algú em podria dir mira, has de netejar els lavabos, no? I jo, vale, s'ha de netejar els lavabos. I et poden dir, has de fer servir aquest producte i aquest producte, perquè imagina't que estàs treballant. Vale, perfecte. Llavors tu ho fas. Però a l'hora de fer aquella feina, jo puc fer-la com jo desitgi, de la manera que jo desitjo, utilitzant el que m'han dit que s'ha d'utilitzar. Però, per exemple, si em poso música, l'experiència canvia 100%. Si a sobre ballo i moc el cos, l'experiència canvia al 100%. Llavors, sempre hi ha coses, normalment són coses en el nostre interior, de la forma de pensar-ho i de viure, que si les canviem, l'experiència canvia per complet i ve la passió. Quan nosaltres estem en la passió és allò meravellós i increïble que fa que una hora es converteixi en un minut. Perquè estàs talment connectat a l'experiència i es crea una simbiosi tan perfecta que l'energia es retroalimenta i a part de que no et cansa, sinó que pots fer allò tanta estona com vulguis perquè ho gaudeixes tant, estàs tan connectat a l'experiència, l'estàs vivint tant que et dona vida. Llavors us recomano que aquesta setmana és la proposta d'aquest podcast en què aneu observant la vostra vida i aneu fent aquest exercici i aneu activant la passió en la vostra vida en llocs on normalment no la teníeu activada per poder veure i demostrar que la passió és una cosa que s'aprèn. Espero que us hagi agradat aquest podcast. Ja sabeu que si sempre necessiteu ajuda per fer una transformació en la vostra vida, podeu entrar a la meva pàgina web, que es diu paulbertran.com, i allà trobareu diverses formes, com per exemple fer ioga, fer les classes de creixement personal o les sessions individuals. Una abraçada.